Ja portem aquí uns dies amunt i avall, Rotmovie. aquí analitzant a veure el Maresme si existeix. Jo crec que ja comencem a tenir resposta, també. Hem vist molt clarament que els mitjans de comunicació sempre han contribuït a vertebrar aquesta comarca i han sigut un dels principals puntals. Home, jo penso que en el moment que jo vaig començar a fer periodisme en el setmanari El Maresme i en el diari El Maresme, ja fa més de 4 dies, doncs ja només el nom moltes vegades vol dir la cosa, no? I la cosa, el nom era el Maresme, i a partir d'aquí crec que és un bon element de reflexió. I avui en dia, doncs, la televisió, crec que, i aquí a Calella és una ciutat de referència, doncs el Maresme també s'està veient perquè tècnicament ens han configurat el Maresme com una unitat. Això jo penso que d'aquí un temps segurament donarà molt més joc i molta més... Encara hem de parlar de televisió, perquè precisament la televisió és en aquests moments el mitjà que té la gran oportunitat de vertebrar la comarca. Jo crec que ho estem treballant, i ho estem treballant, a més, molt en aquest sentit que tu expliques, com a una unió, però una unió que no esborri cap personalitat, una unió que respecti totes i cadascuna de les personalitats dels municipis. Quan parlem de televisió al Maresme, que és una cosa recent, la televisió, no parlem d'aquestes coses mil·lenàries, doncs tenim uns noms propis molt clars, no? Tenim Mataró, però tenim Calella, tenim Arenys de Munt, tenim Premià, tenim Vilassar, que són alguns municipis que han tingut, històricament, d'alguna o d'una altra forma, o Argentona inclús també, doncs alguna televisió, alguna forma de televisió. I jo crec que avui, en aquest projecte de M1 TV i M2 TV, el que és molt clar és que Calella és un referent de primera importància i que el fet que avui estiguem aquí, en els estudis de M2 TV, doncs és la demostració de que es vol treballar a sumar. Jo en Calella, als anys cap a finals dels 80, vaig fer una revista que es deia Braxes, o sigui que no es deuen recordar ningú, perquè era una revista d'informació local que feia la gent del centre de Calella en català, i jo venia els caps de setmana amb tren, allò com d'autobecari, diguem, no? I vaig estar, no sé, un parell o 3 d'anys aprenent. O sigui que un dels meus, tot i que soc del Baix Maresme més baix, a Cabrera, al peu de Borriac, un dels meus aprenentatges va ser precisament en una revista local de Calella. Allò que et deia l'altre dia, que Ràdio Argentona allò és el primer lloc on em van deixar entrar, doncs és el mateix, no? Aquí respira aquest ambient de porta obert, la porta estava oberta. Amb el Manel Cuyàs comentaven que el Punt va aconseguir, i és veritat, almenys en una primera etapa, que un ciutadà de Masnou llegís una notícia d'un de Calella i interessés d'alguna manera, que és un dels grans reptes que crec que teniu o que tenim tota la gent del món de la comunicació, és a dir, que d'alguna manera les notícies compartides interessin. Vosaltres ara, jo crec que és el gran repte, ho ha sigut sempre, però ara més que mai. Ara mateix, i pels inputs que ens arriben a nosaltres, quan parlem amb la gent dels pobles, tot plegat, doncs som molt localistes, és a dir, a la gent de Palafolls els agrada molt notícies de Palafolls o notícies dels pobles més propers, diguéssim, no? O sigui, la proximitat la senten molt pròpia amb els pobles al voltant, no? I a vegades també hi ha ciutadans que se senten més a prop, per exemple, de Blanes, per exemple, que de Mataró. El que em sembla a mi que és molt important és que tinguem molt present que el servei públic que donem des del Consorci Teledigital Maresme Nord i del Consorci Digital Mataró-Maresme és un servei públic que és possible si tots remem en la mateixa direcció. De la mateixa manera que tenim tota una sèrie de serveis mancomunats, perquè és així com ha de ser, no? Des de l'aigua, des de la planta de reciclatge, etcètera, doncs tot això, el servei públic de la televisió, que és un servei que a mi em sembla que és molt important per la cohesió de la gent, pel coneixement dins del mateix municipi i també amb l'entorn, doncs tots els municipis sumem. Però em sembla que en aquest moment el repte de la informació local és vital, perquè la identitat de les persones, la identitat dels territoris, és la de tocar aquella que amb els peus descalços tu trepitges la sorra humida de la platja. A nivell de programació, tenim una sèrie de programes que intenten donar això, el màxim de servei públic a la gent. Els informatius que són primordials sobretot, cada dia intentem posar 2 o 3 notícies de la zona que nosaltres cobrim, que és la zona de l'Alt Maresme. A banda d'això, de programes que fem nosaltres de producció pròpia, per tota la comarca, lògicament, n'hi ha un que és el Fixa-t'hi, que és un programa, diguéssim, que és a nivell cultural i social. Tenim un altre que és tipus d'entreteniment esportiu, diguéssim, que és el de les penyes del Barça i de l'Espanyol, el de primera.
A la comarca hi ha moltes penyes i també hi ha molta afició, diguéssim, culer també, i més en aquests anys, i és una forma de poder atrapar encara més públic, no? Però vist des del punt de vista del Maresme. Empenyistes del Maresme, directius del Barça també que han vingut aquí, periodistes del Maresme que donen també el seu punt de vista i fan tertúlia. No estava buscat, Hola, què tal? Com va tot? Estic sorprès de que un matroní i un cabrerenc hagin fet l'esforç de pujar al Maresme. Ha arribat a lluny. Això... Alguna cosa té aquest documental que esteu fent extraordinària, perquè normalment la gent de la resta de la comarca, això de pujar al Maresme és com una barrera mental. Rebeu un viatge, que vagi molt bé per la carretera. Merci per tot, I ens veiem. Gràcies a tot. Jordi, els acompanyo i estem en contacte. Molt bé, gràcies. Vinga, Jordi. Que vagi bé. No és el teu cas, però hi ha molts mataronins que sembla que no vulguin sortir de l'entorn mataroní. En canvi, tu jo crec que no t'ha costat massa, no? A mi no em costa gens. A mi no em costa gens. Jo crec que tenim moltes més coses que ens uneixen que no pas que ens separen els maresmencs, però moltes més. I penso que un mitjà de comunicació pot servir molt per unir. És una bona oportunitat perquè el Maresme, realment aquest segle XXI, pugui tenir una personalitat conjunta.